hidrocarburs aromàtics, insecticides, metalls pesants, el triti dels reactors nuclears i dels submarins atòmics que van per la Mediterrània, residus que no podem veure amb una inspecció ocular, residus que afecten el fitoplàncton i que s'acumulen a la cadena alimentària. Tenir també el problema dels microplàstics amb els efectes tòxics i acumulatius i dels nanoplàstics que alteren la flora intestinal dels peixos. Més de 400 milions de tones de plàstics es produeixen cada any al planeta per les activitats humanes i no arriben al 9% a ser reciclats. Cada any 8 milions de tones de plàstics s'aboquen als oceans, una mena, un camió d'escombraries pràcticament cada minut. La Mediterrània, amb menys d'un 1% de la superfície marina del planeta, s'hi troba un 10% de les espècies marines, de les quals un 30% són endèmiques. Aquest patrimoni, que encara no tenim totalment inventariat, l'estem malversant amb la contaminació, la pressió demogràfica i urbanística al litoral i la sobrepesca d'arrossegament. Des dels anys 70 i 80 que els grups ecologistes i entitats científiques ho venen denunciant i advertint. Però les anomenades conferències de la Mediterrània i el Pla d'Acció acordat a Barcelona l'any 75 no han obligat els governs riberencs a una nova governança per evitar aquesta regressió biològica. Regressió de les poblacions d'animals dels nostres rius i llacs és un també dels temes preocupants de l'informe de l'estat de la natura a Catalunya. En els darrers 20 anys s'han perdut, com diu l'informe, el 50% de les espècies autòctones dels nostres rius, tot i havent millorat la qualitat de l'aigua en els darrers 40 anys mitjançant les plantes depuradores. Hem d'afegir-hi a tota aquesta problemàtica l'impacte del canvi climàtic i la pujada inevitable del nivell del mar a un ritme de 1,7 mil·límetres l'any i que pot arribar doncs, a finals de segle a 1 metre. Permeteu-me, finalment, fer una esmena, una referència al Dia Mundial del Medi Ambient que cada any celebrem aquí, que enguany doncs, no ha pogut ser, és el proper dissabte. Molts dels ecosistemes que vam dedicar a la sessió anterior de la biodiversitat s'hauran de restaurar i un objectiu important per a aquesta restauració podrien ser els fons europeus, els famosos Next Generation. Enguany el Dia Mundial del Medi Ambient està precisament dedicat a la restauració dels ecosistemes, un projecte que durarà fins l'any 2030. Les Nacions Unides ens adverteixen que la reducció de l'hàbitat natural pels animals, especialment la destrucció dels boscos i les selves, està creant les condicions ideals per a propagació de patògens i de coronavirus. Bé, doncs no m'allargo més. Per parlar-vos de l'estat del medi marí i de les aigües continentals, hem convidat a dos investigadors que han format part de l'equip redactor de l'informe de l'estat de la natura a Catalunya, impulsat pel Departament de Territori i Sostenibilitat, competències que ara en el nou govern recauran en el Departament d'Acció Climàtica, Agricultura i Alimentació. Després m'agradarà en el col·loqui què en penseu d'aquesta gestió. A la meva dreta, el Dani Villero, és doctor de Biodiversitat de la Universitat de Barcelona. Des del 2007 és investigador del grup de Biodiversitat i Ecologia del Paisatge del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya. També és investigador associat de l'Institut Català d'Ornitologia i vocal de la Junta de l'Associació Herpetològica Espanyola. Gràcies per acceptar la nostra invitació. A la meva esquerra, Joaquim Garrabou, especialitzat en temes de conservació marina, és doctor en Biologia per la Universitat de Barcelona i actualment investigador de l'Institut de Ciències del Mar de Barcelona. L'objectiu final de la seva recerca és millorar les estratègies i els plans de conservació marina de les zones costaneres, en particular en front als efectes del canvi climàtic. Ha estat coordinador del capítol marí de l'informe de l'estat de la natura a Catalunya 2020. Té la paraula, doncs, per començar, Dani Villero. Tu mateix. Hola, bona tarda, gràcies, Santiago. De fet, amb aquesta introducció tan completa que has fet, has menjat tota la meva part d'introducció de la xerrada, així que intentaré anar al gra. ¿Vale? Primer, explicar-vos que aquest informe, l'estat de la natura a Catalunya el 2020, és un informe que es va publicar el desembre del 2020, ¿vale? Fruit d'un esforç de
de molta gent, vale? no és un informe que hem escrit quatre investigadors des dels nostres despatxos, sinó que aquí ha col·laborat el que podeu veure aquí, més de 40 entitats de recerca, s'han recopilat dades de més de 20 projectes de seguiment de la biodiversitat i també, esclar, han participat centenars de persones voluntàries a través de projectes de ciència ciutadana o altres iniciatives. Per tant, és una obra col·lectiva i per la part que em toca a mi, que és la part d'aigües continentals, que jo vaig coordinar la redacció, doncs també agrair la participació o remarcar, subratllar la participació d'altres investigadors en aquest capítol. Me'ls he apuntat i els llegiré perquè vull que consti, doncs, que des de l'ACA van participar també l'Antoni Munner, la Carolina Solà i la Eva García, la Núria Bonada i el Pau Fortunyo des del FEM Lab de la Universitat de Barcelona, l'Alberto Maceda, també des de la Universitat de Barcelona, el Marc Cordeig, del Centre d'Estudis dels Rius Mediterranis, el Frederic Casals, de la Universitat de Lleida, el Daniel Guinart i la Sònia Solórzano, del Parc Natural del Montseny, el Miguel Clavero, de l'Estació Biològica de Doñana, i des del Centre de Ciència i Tecnologia Forestal de Catalunya i a Solsona, els meus companys, el Jordi Camprodon, el Pol Guardis, la Laura Recudé i la Magda Pla, i bueno, jo mateix, que sóc el Daniel Villero Pi. Soc, com ha dit el Santiago, soc doctor en biodiversitat i especialista bàsicament en amfibis i rèptils. D'aquí que m'assignessin la coordinació d'aquest capítol que parla de les aigües continentals. El Santiago ja ha fet una molt bona introducció, de fet, que ens permet lligar amb el que van explicar fa 15 dies els nostres companys, el Sergi Herrando i la Sara Pons, sobre els medis terrestres, els boscos i els medis agrícoles, vale? Sobre la reducció d'aquesta pèrdua del 25%, bueno, remarcar això, la pèrdua aquesta del 25% de les poblacions dels animals vertebrats, invertebrats, per als quals hi havia dades, vale? En aquest període dels darrers 20 anys, que aquesta reducció està en consonància amb el que està passant fora de Catalunya, no és una cosa que ens està passant només a nosaltres, sinó que està passant a tot arreu. Vale? En aquesta gràfica es pot veure que des dels anys 70 fins al 2014 a nivell mundial s'han perdut el 60% dels animals, en aquest cas vertebrats, vale? També animals per als quals es tenen dades de sèries temporals llargues. Si us hi fixeu, el tram que va més o menys des del 1970 fins a l'actualitat s'ha reduït una mica la pèrdua, i el que fa que sigui bastant comparable la situació que ha passat internacionalment amb el que ens ha passat aquí a casa nostra. I si ens fixem una mica més bé amb el que ha passat aquí a Catalunya, podem veure que en els diferents ecosistemes on tenim dades, els boscos i matollars, els ambients agrícoles i els prats i les aigües continentals, hi ha hagut una pèrdua general de biodiversitat no equivalent a tot arreu. Per exemple, a les aigües continentals és l'ecosistema on hi ha hagut una pèrdua més forta, amb aquesta pèrdua de la meitat dels animals. Aquest índex que es diu Living Planet Index, és un índex que mesura com evolucionen les poblacions, el número d'animals que hi ha a les poblacions salvatges. En aquest cas, doncs, com podeu veure en aquesta gràfica, la reducció més important s'ha produït en els medis aquàtics continentals. Al mar, bueno, després ens parlarà en Joaquim del que ha passat al medi marí, allà no tenim sèries de dades tan llargues i tan consistents, però la informació disponible, com ens explicarà després en Joaquim, també posa de manifest que estan havent seriosos problemes en aquests ecosistemes marins. Vale? Per tant, ja entrant una mica en matèria, les aigües continentals, o el que també anomenem comunament les aigües dolces, vale? A casa nostra, a Catalunya, doncs, és un país que té una gran riquesa d'ambients, d'ecosistemes relacionats amb l'aigua dolça. Són ambients, com podeu veure en les imatges que us mostro, doncs molt diversos, que van des de rius, torrents, d'alta muntanya, cursos mig de rius, torrents temporals més mediterranis, estanys, zones humides, basses temporals, molleres o torberes,
estanys alpins i fonts, i bueno, aquí no vaig trobar cap foto per representar els aqüífers, però també és l'aigua que hi ha sota terra, també és molt rellevant. Tots ells tenen en comú que són ambients que estan bueno, que pateixen unes fortes pressions ambientals i antròpiques relacionades amb l'aigua, i que es veuen accentuades pel caràcter mediterrani del clima de casa nostra, amb períodes secs on hi ha un gran estrès hídric i per tant falten recursos hídrics, i períodes més humits. Vale? Entre aquestes pressions, bueno, les pressions a les que estan sotmesos, bueno, en el context amb el que estem, amb escassesa de recursos hídrics, doncs històricament l'activitat humana doncs ha exercit una forta pressió per el consum, l'ús d'aquests recursos hídrics. Des de l'any 2000 hi ha vigent la directiva Mar de l'Aigua que demana als països que avaluen aquestes pressions, aquestes activitats humanes que alteren o que fan un ús actiu d'aquests recursos hídrics. En aquestes gràfiques us intentem resumir una mica quin grau d'impacte fan aquestes pressions sobre les masses d'aigua naturals. Vale? La directiva Mar de l'Aigua demana que s'avaluïn les pressions sobre totes les masses d'aigua, és a dir, rius, zones humides, però també embassaments, aqüífers, etc. Aquí ens hem fixat sobretot en el que són els rius i les zones humides. Aquestes gràfiques veieu que tenen una forma d'anell. La part interna de l'anell fa referència al nivell, al percentatge de les masses d'aigua que estan impactades, que són referents a zones humides i estanys, i l'anell extern, el que són pròpiament els rius. Vale? Són els que nosaltres hem considerat aquí, en aquesta part de la diagnosi, les masses d'aigua naturals. Vale? I el color ens indica el nivell de la pressió. Vale? Els colors més clars, més claret, doncs és que no hi ha pressió, vale? I a mesura que es va enfosquint, doncs la pressió va passant el nivell d'impacte va passant de baix, moderat, fins a alt. Vale? Per tant, ens fixarem en les zones més fosques d'aquestes gràfiques en forma d'anell. Vale? Les diferents pressions humanes que actuen sobre el medi aquàtic es poden agrupar doncs, amb aquestes quatre categories. El que fan l'ús o la captació de l'aigua, vale? Que són el tipus d'impactes que redueixen l'aigua disponible en els medis hídrics, l'abocament d'aigua residuals, que està relacionat amb l'alteració química del medi hídric, vale? I els usos agrícoles i l'artificialització, que estan relacionats amb els canvis d'usos, amb la pèrdua de naturalitat, artificialització, etc. Vale? I com podeu veure, pel que fa a les captacions d'aigua, gairebé una quarta part de les zones humides i una desena part dels rius pateixen un fort impacte per captacions d'aigua. Si ens fixem les captacions d'aigua, perdoneu, fa referència tant al que són aigües per consum humà, aigua de boca, que es diu, o aigua doncs, per ús domèstic, les captacions d'aigua per ús industrial i les captacions d'aigua per ús de generació d'energia. Vale? Si ens fixem en l'abocament d'aigües industrials, després parlarem una mica més de la contaminació, però veiem que pràcticament un 10% de les zones humides i dels rius estan fortament impactats per aquest tipus de pressions. Si ens fixem en els usos agrícoles, aproximadament la meitat tant de rius com de zones humides pateixen els efectes, els impactes dels usos agrícoles, ja sigui per l'ús d'aigua per regadiu, l'abocament de contaminants com pesticides o plaguicides o altres impactes. I finalment, si ens fixem en l'artificialització, que fa referència doncs, a la construcció, a l'alteració de la morfologia natural dels cursos
del medi hídric, per tant la construcció de preses, l'artificialització i impermeabilització de trams fluvials, etc. Doncs veiem que també que pràcticament la meitat de les masses d'aigua, tant de zones humides i estanys com de rius, estan afectades per aquest tipus d'impactes. Vale? Posar-vos com a exemple que tot aquests tipus d'impactes i sobretot aquests documents relacionats, aquestes avaluacions relacionades amb la directiva de mar de l'aigua, no analitzen l'impacte d'això sobre la biodiversitat, sobre les activitats humanes. Per tant, estem parlant d'una sèrie d'impactes que incideixen directament sobre la qualitat, sobre la nostra qualitat de vida. I en tenim un exemple, per exemple, les conseqüències del temporal Glòria de principis de l'any 2020, que va arrasar tota la plana al·luvial del riu Tordera. Bueno, tots tenim al cap o tots podem recordar les imatges de les carreteres nacionals, les vies de trens destruïdes, per l'efecte aquest de l'alteració del medi hídric, en aquest cas de les planes al·luvials, la impermeabilització, la construcció de barreres, etc. O sigui que aquest tipus d'impactes no només afecten la biodiversitat, sinó que també ens poden afectar a nosaltres directament. Vale? Com estem parlant de biodiversitat, us volia posar també un exemple d'una espècie que es veu afectada, un exemple concret dels efectes que tenen diferents tipus d'aquests impactes sobre una espècie com és el tritó del Montseny, que és una espècie endèmica de Catalunya, això vol dir que només viu a Catalunya. Per tant, Catalunya té la màxima responsabilitat per conservar aquesta espècie. És una espècie que té un total de, s'han calculat, entre 1.500 i 2.000 tritons que viuen en llibertat. Per tant, està en un risc sever d'extinció. I com es veu en aquest gràfic, que representa el percentatge de el tipus d'hàbitats que trobem dins de les zones on viu el tritó, si us hi fixeu, amb aquest anell vermell indica que aproximadament el 80%, 75% de les àrees on viu aquest tritó estan fortament impactades per l'explotació forestal. Vale? Què passa? Aquest tritó és un tritó que viu en uns torrents. Si tallen els arbres de les zones on viu aquest tritó, l'aigua arriba més llum als torrents, per tant l'aigua s'escalfa, és una espècie que necessita aigua freda, per tant això és un perjudici. Però no només això, sinó que augmenta també els fluxos de sedimentació, que això fa que es colmatin, que els rius on viu s'omplin de sorra i per tant no hi pugui viure. I a tot això també s'ha d'afegir que en aquestes zones, aquí parla del 75% de les poblacions dins de finques privades on hi ha masies actives que reguen horts, etc. I aquesta aigua que utilitzen les masies per beure, per regar, etc., l'agafen dels torrents on viu aquesta espècie. Per tant, també hi ha un estrès hídric molt fort, a més afegit a l'escalfament de les aigües, etc. Per tant, és una espècie que, de fet, hi ha un projecte LIFE precisament orientat a corregir tots aquests impactes per mirar de preservar aquesta espècie a llarg termini. Vale? No tot són males notícies. Com veieu en aquest gràfic, i hem vist abans, una part important de les masses d'aigua tenen problemes de contaminació. Però hi ha indicadors, hi ha símptomes que ens donen esperança. No? Per exemple, els resultats del pla de sanejament, en aquests 40 anys ha aconseguit millorar substancialment la qualitat de molts rius. Per exemple, aquí veiem el cas del Llobregat. La part d'aquesta gràfica, representa l'evolució d'un índex de qualitat de l'aigua que està basat, que es calcula a partir de l'anàlisi de les comunitats d'invertebrats que viuen en el riu, i com veieu, les parts altes del riu sempre tenen una tendència ascendent, però sempre s'han mantingut dins de les zones de qualitat bona. Les parts mitges, com per exemple la zona de Manresa, hem aconseguit en els darrers 40 anys amb el pla de sanejament corregir aquestes tendències, aquests indicadors tan negatius de qualitat d'aigua, per obtenir indicadors de qualitat bona. I en els trams baixos, en la part de la plana fluvial de la desembocadura,
Doncs també es veu una tendència ascendent, s'ha passat de qualitat pèssima a qualitat mediocre, però bueno, això vol dir que estan funcionant les coses que estem fent. Però bueno, encara queda molta feina per fer. En aquest mapa podeu veure els trams de riu que s'han estudiat, l'estat químic dels trams de riu, i on es pot veure que tota la part de conques internes, sobretot les planes fluvials, tenen seriosos problemes d'estat químic, és a dir, presenten un estat químic dolent, mentre la part interior, doncs, part de les capçaleres de conca i la conca de l'Ebre, doncs la qualitat dels rius és més acceptable. Vale? A tots aquests impactes que hem vist, fruit de l'activitat humana, s'ha afegit també la irrupció les darreres dècades de cada cop més el creixement continu, quasi bé exponencial, d'espècies exòtiques. Vale? La gràfica de l'esquerra podeu veure com ha anat creixent des dels primers registres del 1900 sistemàtics encetats a la dècada dels 80 fins ara, com progressivament han anat creixent la quantitat d'espècies exòtiques que trobem a casa nostra. Vale? Aquí diferenciem les espècies que no estan establertes, que són espècies que arriben, per exemple, amb un vaixell, amb un carregament, doncs, de plantes exòtiques i tal, però que un cop aquí, doncs, no prosperen perquè les condicions del medi, doncs, no són favorables per elles i no prosperen. Doncs, aquestes, les no establertes, les diferenciem de les que s'estableixen, és a dir, que troben condicions favorables però que no mostren una conducta invasora, és a dir, que es queden als llocs on les han alliberat sense créixer exponencialment les poblacions, de les invasores, que són espècies que un cop arriben aquí troben unes condicions favorables per la seva expansió. Vale? Llavors, com podeu veure en el gràfic, continuem rebent espècies invasores i continuem cada cop més tenim més espècies, i en el mapa de la dreta podeu veure com aquestes espècies, doncs, queden pocs llocs en el nostre territori en el medi hídric, on aquestes espècies, doncs, troben una sèrie de condicions òptimes. Aquí cal, faig un incís una mica més ecològic per destacar que el medi hídric per aquestes espècies és un medi ideal per desenvolupar-se, doncs, perquè és un medi més estable que el medi fora de l'aigua, sobretot en un clima mediterrani que hi ha sequeres, períodes de forts de sequera, canvis molt dràstics de temperatura entre l'estiu i l'hivern, etc. En canvi, el medi hídric troba unes condicions prou estables per proliferar. I, bueno, com podeu veure en aquest mapa, doncs, bueno, quasi bé a totes les masses d'aigua del nostre país, tret de les capçaleres de conca del Prepirineu i del Pirineu, doncs podem trobar espècies exòtiques. Vale? Això ha tingut conseqüències bastant nefastes per alguns grups biològics. Els peixos en són un bon exemple. En aquest cas podeu veure com en els darrers 20 anys hi ha hagut una davallada rotunda, un col·lapse, es pot dir, de les poblacions de peixos autòctons, amb una pèrdua del 90%. Això vol dir que 9 de cada 10 individus de peixos de casa nostra han desaparegut en els darrers 20 anys. Això és si aquesta gràfica fos parlés d'economia, ens estaríem ara tots estirant dels cabells. O sigui, és un desastre colossal. En canvi, si us fixeu en la gràfica de la dreta, les espècies exòtiques han anat prosperant. La tendència és incerta, perquè veieu que la línia aquesta, que és una miqueta més clara, aquesta línia més de color més sòlid, que es va eixamplant, parla de la incertesa de la gràfica, però es veu clarament que és una gràfica que té tendència ascendent. La incertesa aquesta deguda als marges d'incertesa és significativa, però bueno, veiem que les espècies exòtiques prosperen, sobretot si les comparem amb les espècies autòctones. També val a dir que aquesta patacada que han patit les espècies autòctones no només és resultat de les espècies exòtiques. Aquí hi ha problemes de contaminació, problemes de connectivitat dels rius. Hi ha molts problemes. El que passa que el fet de que vinguin unes espècies noves que són més competitives, que no tenen problemes amb la contaminació, que són molt adaptables, doncs ha sigut una mica l'estocada
l'estocada, esperem que no sigui final, però una estocada greu per aquest grup. Les espècies exòtiques no només causen la pèrdua directa d'espècies, sinó que també provoquen la simplificació de les comunitats. Vale? Això és un exemple que fa referència a les comunitats dels llacs, dels estanys alpins del vessant sud dels Pirineus, que són estanys on els peixos no arriben, o sigui, estan situats són estanys d'aquests glacials que no arriben als peixos. Històricament o evolutivament són comunitats on no hi ha presència de peixos, però que els darrers anys s'han anat introduint truites o el barb roig, que és l'esquer que s'utilitza per pescar la truita, i això ha provocat que les truites es mengin tota la comunitat d'invertebrats, els capgrossos, provocant una forta simplificació d'aquestes comunitats. Per tant, no només en aquest cas no hi ha pèrdua d'espècies, perquè hi ha estanys que no hi ha peixos i per tant es mantenen les comunitats originals, però sí que provoca una simplificació de les comunitats que viuen en aquests estanys per culpa dels peixos. Aquí també hi ha iniciatives que estan intentant corregir aquests problemes. Per exemple, hi ha un projecte LIFE que es diu l'Himno Pirineus, que es dedica a extreure els peixos, a pescar aquests peixos, i que s'ha comprovat que és molt eficaç això, que en poc temps aquestes comunitats recuperen. Per tant, també hi ha bones notícies en aquest sentit. Vale? Però bueno, fins ara hem estat parlant de pressions, hem estat parlant d'espècies invasores, no hem acabat de parlar de què està passant, com està la biodiversitat dels medis hídrics, i m'he reservat l'última diapositiva perquè veieu una mica la situació. Vale? La situació és bastant preocupant. Aquestes gràfiques, aquestes barres, ens mostren l'avaluació que es va fer per informar del compliment de la directiva Hàbitats i de la directiva Ocells, que bueno, pels que no ho sapigueu són els principals instruments que ens ofereix la Unió, la Comunitat Europea per gestionar i per protegir la biodiversitat. I en aquests informes es va posar de manifest que aproximadament el 75% de les espècies de medis aquàtics estan en un estat de conservació desfavorable. Això vol dir que tenen problemes. No vol dir que estiguin en risc d'extinció, però que tenen problemes seriosos per tirar endavant. En el cas dels hàbitats, són la meitat. La meitat dels hàbitats de medis aquàtics tenen un estat de conservació desfavorable. En el cas dels hàbitats, la dada és especialment rellevant perquè si agafem de tots els hàbitats, els boscos, els medis seminaturals, etc., que s'han avaluat, els hàbitats que tenen més risc de desaparèixer ara mateix en el nostre país són els que veieu en aquest mapa, que són tots hàbitats relacionats amb els rius i les zones humides. Per tant, i si us fixeu també, són hàbitats sobretot que estan situats en les grans planes agrícoles o fluvials, que com hem vist en els mapes anteriors són les zones que tenen més espècies exòtiques, les zones que estan més contaminades, etc. Per tant, aquí tenim un problema important que, per sort, esperem, però que tenim les eines que ens ofereixen les directives europees i el compromís polític per resoldre'ls. Esperem que sigui així. Havia posat unes petites conclusions, però com després farem un col·loqui, si voleu, cedeixo la paraula al meu company, el Joaquim, i després comentem una mica el que us sembli. Gràcies. Per la invitació. Estic molt content d'estar aquí. De fet, ara, quan venia cap aquí, pensava que és
des de la pandèmia és la primera presentació que faig presencial, n'he fet un munt a través de totes aquestes plataformes telemàtiques, o sigui, estic molt content d'estrenar-me de nou en aquesta nova realitat. I com bé ha dit, jo us vinc a portar, malauradament, males notícies sobre el medi marí i litoral. I començaré per quan vam estructurar aquest informe. De fet, vam intentar que cada capítol tingués una sèrie de missatges, de missatges principals. I de fet, l'informe de Medi Marí, com molts d'altres, però té només quatre missatges principals que intenten resumir una mica quina és la situació. I el primer missatge, encara que no és aquesta diapositiva, ja ens l'ha ensenyat en Dani i també va ser ensenyada en les presentacions prèvies de fa 15 dies, però és tenir informació. No? Per saber com estan les coses necessitem informació. I aquest índex és un índex que s'ha adoptat a nivell internacional per tal de saber com estan les poblacions. El medi marí, com us ha dit en Dani, no us vam poder presentar o no hem pogut calcular aquest índex. Per què? Perquè no tenim informació. Ens manca molta informació. Si mireu la lletra petita de la llegenda d'aquesta gràfica, veureu que diu que està basada en la informació de més de 300 espècies. Quan anem al medi marí i intentem saber com estan les poblacions de les espècies que tenen algun tipus de règim de protecció, que estan incloses en algun dels tractats internacionals als quals el nostre país s'ha adherit i té el compromís de saber què estan passant, només són 94 espècies que tenim, que poden ser balenes, algues, coralls, etc. D'aquestes 94 espècies, que no són ni molt menys totes les que hi ha, perquè com bé s'ha dit, la Mediterrània és i la nostra costa de Catalunya és molt rica en biodiversitat, només es tenen seguiments, és a dir, només coneixem com estan les poblacions, només en 8 d'aquestes espècies. Per tant, no tenim a escala de Catalunya, gairebé no tenim informació del que està passant. Per altres espècies tenim informació únicament, per exemple, en els parcs o en les zones protegides, que hi ha programes de seguiment, i tot i així, com us dic, el missatge és que no tenim informació. Això no vol dir que els biòlegs marins, els ecòlegs marins, la gent que estudia pesqueries no està fent feina, estan fent molta feina, tenim molta informació. Però per tenir una avaluació de com estan aquestes poblacions o aquests hàbitats, tenim molt poca informació que us podem oferir. Una altra cosa bàsica, estem parlant en la diapositiva anterior de les espècies, de les poblacions d'aquestes espècies. Si anem, aquesta també és una diapositiva treta de la presentació dels hàbitats terrestres, no? del medi terrestre, pel medi marí no us podem ensenyar una gràfica d'aquesta mena. Si us hi fixeu, en el mar no hi ha cap color, no hi ha res. Per què? Perquè no tenim una cartografia dels hàbitats. No sabem, és com si a terra no sabéssim on estan les pinedes, on estan les suredes. No ho sabem. Sabem més o menys on estan, perquè les hem estat estudiant, però no podem fer aquest tipus de mapes que us presentem aquí. I de fet, en línia, en el marc d'aquestes directives europees, que són un marc i un instrument molt potent, si s'implementés o s'implementa com hauria de ser implementat, fixeu-vos que a Catalunya tenim més de 122 hàbitats marins descrits, que van des de just una mica per sobre de la línia del mar fins a més de 1.000 metres de fondària o més. D'aquests 122 hàbitats que estan descrits a nivell de Catalunya, només 23 estan inclosos a dintre d'aquestes directives. És a dir, que Catalunya té l'obligació de saber, d'estudiar i donar una avaluació de com estan aquests hàbitats. Doncs bé, d'aquests 23, la major part, més del 50%, estan en estat desfavorable. Un 17% no sabem res del que els està passant i només un 17% podem dir que estan en bon estat. Quin altre problema tenim? És aquests dos mapes que us poso aquí de Catalunya, és on està la població de Catalunya augmentat. Sabeu que en els darrers 20 anys hem passat d'uns 6 milions de persones a més de 7 milions de persones, gairebé 8 milions de persones. El 43% de la població està vivint a la costa. En algunes zones s'estan ocupant, a la zona, per exemple, de l'àrea metropolitana, estem ocupant gairebé el 50% de tot el terreny, és a dir, que a la costa és una línia
i estem tots concentrats allà. I, a més, el nostre model socioeconòmic, no, que està basat molt en el turisme i més a la costa, veieu en el mapa de la vostra dreta, són el número de places de turístiques de on pot anar la gent a dormir. Doncs fixeu-vos que hi poden haver-hi fins a més de 100.000, 200.000 noves places turístiques on la gent va a passar els estius i on tot això, clar, evidentment, genera una sèrie de pressions afegides sobre tota la costa, no? És a dir, que tenim problemes, com s'ha comentat, el tema de la contaminació, la degradació dels hàbitats perquè estem ocupant la costa, s'estan fent construccions, estem guanyant terreny en el mar i això comporta la destrucció dels hàbitats que hi ha allà. L'alteració del transport de sediments, sabeu que, per exemple, el Tordera, no?, treu, arrastra sediments, aquests sediments estan alimentant les platges, nosaltres construïm ports, això s'altera el transport de sediment, això obliga que hi ha platges que perden sorra, llavors obliga que anem i extraiem la sorra i la posem a la platja, després les bocanes dels ports es colmaten, s'han de dragar, en fi, és un bastant desastrós. L'altre missatge que tenim, la pesca, l'extracció de recursos pesquers. I aquí hem distingit dos tipus d'efectes. Els efectes directes és que ara mateix la major part de tots els estocs o les espècies que estan sent pescades tenen la valoració o estan en estat de sobre, o es consideren que estan en estat de sobreexplotació. Això vol dir que si continuem així, els pescadors ja s'han adonat compte de que no estan pescant tot el que haurien de pescar i s'estan esforçant i estan intentant revertir la situació, però aquest és el gran problema. Quan van a pescar, a més, gairebé un terç o més d'un terç de la biomassa que estan extraient la descarten, l'han de tirar, o sigui que tenen un efecte col·lateral molt, molt important. I moltes de les espècies, sobretot aquelles espècies que tenen unes estratègies de vida o una durada de vida llarga i que tenen unes taxes de creixement lentes, són molt sensibles, com per exemple passa amb els taurons, que a escala d'aquí de Catalunya es considera que entre més d'un 50% de les espècies de taurons i rajades estan en seriós perill. Efectes indirectes. No sé si mai heu vist aquestes mapes que us poso aquí. De fet, totes aquestes línies vermelles i blaves que veieu aquí són els vaixells de pesca, tenen uns dispositius que es pot saber exactament on han estat pescant. Doncs cadascuna d'aquestes línies correspon al trajecte d'un d'aquests vaixells de pesca, sobretot de pesca de ròssec. Fixeu-vos que passen per tot arreu. I si us fixeu en el mapa de la vostra dreta, és el número, com més fosc és el color, és el més vegades han passat per quilòmetre quadrat, el color més fosc és que han passat més de 1.500 vegades pel mateix lloc. Són pesqueries, per exemple, en aquest requadre, són pesqueries que estan dedicades a la gamba i que estan pescant en el que són uns canyons submarins, a les parts més altes d'aquests canons submarins, i estan degradant fins i tot la geomorfologia, estan llimant autènticament aquests canons. I el darrer missatge que tenim és, efectivament, el canvi climàtic està per sobre de tots aquests fenòmens que estem observant, i és l'augment de la temperatura, no? aquest augment de l'estrès tèrmic. I això es dona amb dos fenòmens, que és un, l'augment de la mitjana, de la temperatura mitjana, que és la gràfica que us presento aquí a l'esquerra. Aquestes són dades que han estat recollides, suposo que el coneixeu, si no ha sortit en els mitjans i dona regularment la temperatura del mar a l'Estartit, és en Josep Pasqual. Jo reto un homenatge a en Josep Pasqual perquè ha sigut l'únic capaç de mantenir aquesta sèrie de més de 40 anys de la temperatura i molts altres paràmetres, és l'única sèrie que tenim actualment a Catalunya i és de les poques que tenim a la Mediterrània. Tant de bo hi haguéssim més Pasquals, Josep Pasquals, a la Mediterrània. Doncs està augmentant la temperatura no només a la superfície, sinó també està augmentant fins a més fondàries, fins a 80 metres s'està notant aquest augment de temperatura de l'aigua del mar. I l'altre fenomen que és relacionat amb la temperatura són, igual que a terra tenim onades de calor, a mar també s'estan constatant
aquestes onades de calor. I no només a superfície, que és el mapa de les onades de calor que hem obtingut gràcies a la informació que ens estan aportant els satèl·lits en els darrers 30 anys, però aquestes onades de calor són moments de molta d'elevada temperatura i que són pics de calor que es perllonguen a vegades uns dies, a vegades 10 dies, a vegades 15 dies, però estan afectant cada vegada més. De fet, estudiant aquesta sèrie de dades, el que hem constatat és que des del principi de la sèrie fins ara, els darrers anys, el número ha augmentat entre 2, 3 i 4 vegades la freqüència de número de dies d'onades de calor que observem en la superfície del mar. I això no és només que l'aigua està més calenta i que quan anem a la platja no tenim tant fred, sinó que s'està traduint en modificacions molt importants en l'estructura i en el funcionament dels ecosistemes. Aquí us en presentaré només dos. El primer és l'augment, la constatació d'aquests autèntics, que jo anomeno autèntics focs forestals submarins. Són esdeveniments de mortalitat massiva que afecten molts individus, moltes espècies, i aquí són boscos que nosaltres diem boscos de gorgònies, que són animals, són coralls, però que tenen aquesta planta, no? Aquesta forma de planta, perquè són organismes que capten el menjar de l'aigua. Més enllà d'això, el que importa és que si mireu la foto de dalt, veieu que és una gorgònia blanca que té el seu teixit blanc sense cap problema, és una colònia sana. Si mireu la fotografia de sota, és com si en els arbres els haguéssim tret totes les fulles, que és com si estéssim veient arbres cremats. Són autèntics desastres ecològics els que estem observant aquí a la nostra costa, no només aquí a Catalunya, sinó a molts punts de la Mediterrània. I la gràfica que teniu aquí és que això no afecta només a una única espècie, sinó que afecta a desenes d'espècies, i no només d'un sol grup, que podria ser només afecta els corals, sinó que afecta a molts altres grups, com pot ser algues, esponges o peixos. I l'última diapositiva que us volia ensenyar respecte als efectes del canvi climàtic és que s'estan donant processos de substitució. Espècies que tenen una afinitat per aigües més fredes, com serien aquests peixos, la salpa-salpa, que són l'únic peix herbívor que tenim a la Mediterrània. Quan l'aigua s'escalfa, aquesta espècie disminueix el seu fitness, la seva capacitat de créixer, i les seves poblacions van disminuint. I estan substituïdes per aquestes espècies que tenen més colors, no? que són espècies natives, no? Que són espècies de la Mediterrània, però que abans no les veiem a casa nostra i que ara cada vegada més són més abundants. També tenim el problema de les espècies exòtiques que estan entrant per el canal de Suez, a través del Mar Roig estan entrant. El que passa és que aquí a la nostra costa, a la costa de Catalunya, encara no han arribat, però tenim indicis de que podrien estar arribant en les properes dècades, i això és un altre problema. I també tenim observat com passa a terra, no? Aquests moments de reproducció, de floració, doncs també està passant en certes espècies marines, que hem observat un avançament degut a aquest augment de la temperatura, un avançament de processos de reproducció, i això pot donar problemes de funcionament per a aquestes espècies. I aquesta sí que és la meva darrera diapositiva, i és intentar acabar amb una mica d'esperança, no? Que és aquesta fotografia la va fer l'estiu passat la gent del CRAM, i va haver-hi aquí a les platges de Barcelona, a les platges artificialitzades de Barcelona, una tortuga va ser prou valenta com per venir i fer el niu, i van sortir tortugues que van poder tornar al mar. Si li donem les condicions, les bones condicions a la natura, amb els instruments que tenim i si els podem implementar, hi ha esperança per poder recuperar la natura. Moltes gràcies. Moltes gràcies a tots dos. Ens heu fet una mica més savis amb la vostra informació. Obrirem un col·loqui, però abans m'agradaria comentar-vos algunes coses sobre el que heu dit. Em sorprèn molt el de la cartografia, la manca de cartografia del litoral. A què és debut això? Perquè no serà que no hi ha tecnologia, perquè, per exemple, les grans empreses energètiques, aquestes tenen una cartografia molt clara dels recursos de petroli i de gas que hi ha a la Mediterrània. Què és debut això? Que s'està militaritzant aquesta cartografia? No, és mitjans.
voluntat. De fet, ara la bona notícia és que la Generalitat o el Departament de Medi Ambient, bueno, ara li han canviat el nom, ja no sé, però van treure a concurs la cartografia dels hàbitats marins, el qual és una bona notícia, però encara no la tenim i és una cosa que s'ha de començar a implementar. Però sí, sí. Bé, us voldria fer dues preguntes a cadascun de vosaltres de temes d'actualitat. El tema de l'ampliació de l'aeroport del Prat i de la tercera pista, que afectaria la Ricarda i que afectaria també el parc agrari del Llobregat. Com veieu, veieu que és possible una política de conservació fent aquest projecte que suposarà doncs, l'entrada de quasi de doblar el nombre de turistes? Estem parlant de 52 milions de turistes abans de la pandèmia que els volen portar a 72 milions i que bueno, hi ha declaracions avui mateix. Un economista que conec molt bé, el Germà Bel, que havia estat exdiputat de Junts per Sí, acaba de declarar a VilaWeb avui: podem portar molta gent a passar gana per no ampliar l'aeroport. Jo els ànecs de la Ricarda els portaria al Delta de l'Ebre. Escolta'm, molt seriós això, però què passa aquí? Quina opinió en teniu d'aquest tema? És possible la protecció i fer aquesta ampliació o realment és totalment incompatible? Bueno, jo, si em permets, aviam, jo penso que són decisions molt complexes i que s'han de tenir en compte molts factors, no només els ecològics ni els econòmics, hi ha molts factors i que no som, jo penso que no és fàcil opinar d'aquestes coses. Jo penso que bueno, s'ha de posar els recursos que tenim a la balança. Tenim l'aeroport de Barcelona, que segurament té les seves limitacions, però també tenim infraestructures infrautilitzades al nostre territori. Tenim a Lleida un aeroport que només el fan servir per anar a esquiar a l'hivern, que bueno, tenim un AVE que connecta molt bé Barcelona i Lleida, tenim un aeroport a Girona que també està connectat per bones infraestructures. Bueno, jo penso que en aquestes decisions són molt complexes. Jo no m'atreveixo a opinar, però hi ha eines que permeten abordar aquest tipus de decisions tan complexes amb la informació disponible. I és qüestió de veure què és, quins són els factors que més pesen aquí, si els econòmics, si els ecològics. Però és que en el debat sembla que només parlen les empreses i els economistes. Sí, i us sentiu, els ecòlegs en general, jo penso que després us sentiu consultats? Us sentiu desconsultats? Bueno, jo penso que amb tota la informació que hem explicat avui, jo penso que és evident que no podem prescindir del poc que ens queda, que és molt, molt important. No tenim espais, zones humides, litorals, abandonades o infrautilitzades, estan totes protegides, les poques que hi ha. En canvi sí que tenim infraestructures aeroportuàries infrautilitzades i mig abandonades. Llavors jo penso que, bueno, que s'han d'afrontar aquestes qüestions de forma seriosa, de forma responsable Però la Ricarda és intocable, vull dir, la Ricarda no es pot... Bueno, jo penso que és un espai protegit, de fet. Sí, no? Evidentment, de natura. Bueno, ja tenim en aquest país l'experiència de construir grans infraestructures en zones protegides amb el cost de les sancions que venen d'Europa associat que tenen. O sigui, aquí ja bueno, jo penso que s'ha de ser sincer, s'ha de ser franc i, evidentment, intervenir en un d'aquests espais segurament comportaria una sèrie de sancions que no sé fins a quin punt compensarien els possibles beneficis que diuen que hi haurà. O sigui, jo penso que és un debat que s'ha d'afrontar de forma seriosa i franca i no de forma populista com, ja, com ho afronten. Pots opinar sobre el tema? M'agradaria que... Sí, bueno. Jo no he seguit molt el tema, o sigui, de l'aeroport, però així com a filosofia em sembla que el model econòmic de creixement infinit, em sembla que tots estem d'acord que no hem d'anar cap aquí. Jo vaig llegir algunes declaracions sobre intentar eliminar vols de curta durada, és a dir, que es podien fer en tren, per exemple, o que estiguessin a 3 hores de cotxe o 5 hores de cotxe, i em semblava que era una reflexió més interessant que ampliar. És a dir, anem a treure, si volem vols, volem atraure gent
que vingui de més lluny, que no sé si té algun sentit, però si volem això, podem fer que tinguin cabuda reduint vols que siguin de més curta durada. No? I aquesta em sembla que són, hem d'anar cap aquí. El que està clar és que la nostra manera de funcionar ens ha portat en aquesta... Per moltes, nosaltres, jo sóc el primer que tinc ganes de veure missatges positius o intento donar missatges positius, perquè és veritat que la natura és molt generosa al final. No? La natura, sempre que li hem donat una mica d'espai, ella ens respon amb escreix. I això es veu quan posem una àrea marina protegida, encara que sigui petita, al cap de poc temps tenim resultats si està ben gestionada. No? O posem un aiguamoll al costat d'un aeroport i la natura respon. No? Per tant, el que no podem és anar apretant-la, perquè la natura deixarà de respondre un dia. I el que no ens podem permetre nosaltres... La natura continuarà, sense nosaltres, però continuarà. El que no ens podem permetre som nosaltres deixar de tenir en compte la natura. Aquest és el gran problema. Però no veieu aquí un problema també de governança, de l'estructura de la governança, en el sentit que tinguem un departament d'economia que està donant suport a aquest creixement, el port de Barcelona més gran, l'aeroport més gran, més creixement a la Costa Brava, més urbanismes, i tenim un departament de canvi climàtic, d'agricultura, i de, etcètera, que en principi hauria de frenar aquest creixement. Llavors és una contradicció en el propi govern, en la governança, que és una cosa que ja ve tradicionalment amb aquesta permanent dicotomia. Evidentment, però això és la complexitat d'aquest repte que tenim. No? És un repte molt gran i el nostre govern o els governs en general, per exemple, tenim aquests instruments tan potents, no? l'European Green Deal, o els fons Next Generation, són uns instruments potentíssims, no? Però tots sabem o estem veient o pensem què passarà amb la seva implementació, què està passant. Les directives europees són fantàstiques. Tu llegeixes les directives europees i dius, ostres, això és fenomenal. Però després, quan veus com s'estan implementant les coses, aquí està el problema. És com tot això ho fem operacional i que tingui sentit, és el gran problema. I com hi posem i destinem recursos. Clar, perquè aquests 30.000 milions que reclama la Generalitat dels fons europeus de reconstrucció podrien anar per la reconstrucció del territori, per millorar la gestió del territori, de les terres enverinades per nitrats, que vàrem parlar l'última vegada, no? Les capes freàtiques, els rius, la situació que heu estat explicant, una part important d'aquests fons hauria d'anar destinada a la regeneració. I en canvi sembla ser que anirà destinada al creixement. Això són les empreses o els grups d'interès, no? Per exemple, el que està passant amb el tema de les energies renovables. No? Això t'ho volia preguntar. Les grans empreses energètiques han vist aquí una oportunitat de negoci. No? Oh, ja, però com ho fem? Tant de bo tingués la resposta. És clar, el 2030 hem de tenir el 50% de les energies del consum d'electricitat amb renovables i el 2050 el 100%. Com fem? Com tanquem les centrals nuclears si no posem energies renovables? Ah, evidentment s'han de posar energies... Amb el poc temps que tenim, vull dir. Sí, evidentment s'han de posar energies renovables. Això no hi ha... És la manera com es planteja fer això. Perquè jo tampoc sóc expert en el tema, però el que he anat veient és que em sembla que hi ha una manca de planificació, hi ha hagut una pluja de projectes, molts d'ells que són qüestionables, no?, i en lloc de dir, bueno, tenim tots els terrats de Barcelona, sí. I quan un mira els terrats de Barcelona no veus masses plaques solars. Comencem per coses que puguem que ja estan construïdes, no? És molt més, entre cometes, molt més fàcil construir coses noves, no? Ja, que el que ja tenim i aprofitem-ho i no ocupem més espai, no? No sé. Parlant d'aquest tema de les renovables, hi ha científics de la Universitat de Girona i del Centre d'Investigacions Pesqueres també que estan crítics respecte a aquest parc eòlic que es vol muntar entre Cap de Creus i Roses, el parc Tramuntana. Hi ha gent de la vostra especialitat que diu, cura, com ho veus? Aquest, no. És compatible? Es podria fer? Perquè esclar, hi ha parcs eòlics marins al Mar del Nord, a Itàlia, vull dir, estan havent-hi parcs eòlics... Jo crec que aquests col·lectius... És compatible que estan... amb la conservació de les espècies? Home, depèn de com estigui com fet. Estigui. Aquestes torres en particular, que volen, són torres que tindran una alçada de 210 metres. Ah, ja. Això és... amb un,
Però això ja no ha fet, les espècies pot afectar això baix. O sigui, clar, que... Són flotants, sí, sí. No són fixes. No, són flotants però tenen uns pilars de 21 metres. Sí, no, ja, per això... I ara tot un cablejat que les manté fixes al fons. Després hi ha tot un cablejat per portar la corrent cap a terra. Després això significa que has de tenir torres d'alta tensió. Vull dir, no... Clar, és que el mar està considerat també un recurs, el vent, l'energia maremotriu també podria ser un altre recurs marí. Evidentment, i tot aquest aprofitament energètic sembla que estigui en contradicció amb la conservació. Hem de buscar un equilibri amb això, no? Clar, és relativament fàcil dir, doncs anem a posar no sé quantes torres en allà, això causa un impacte en el paisatge, que un quan va a la platja doncs, li pot pertorbar, és a dir, que pot tenir... El paisatge ens l'ha encarregat molt, per això. Sí, però perquè la Costa Brava... Però l'impacte paisatgístic d'aquestes torres, per el que jo he vist, és molt gran, a part del que pot passar amb els ocells, que poden passar per allà, que poden... Les rutes que poden canviar pels peixos o per les espècies que passen per allà. Està bé, no sé. Intentarem fer un debat sobre aquest tema. Crec que el que és més important amb això no és estar en contra d'un projecte o d'un altre, sinó sí. És tenir una planificació i amb una perspectiva de que no podem pensar que podem continuar amb aquestes taxes de creixement. No, evident, però el problema és que amb aquests projectes els polítics no diuen res. O sigui, la Generalitat encara és l'hora que s'ha de pronunciar sobre aquest projecte de tramuntana. I deixa el paire a la població, als ajuntaments, als científics, sí. Però els polítics no diuen ni molt. Sí. Molt bé, escolteu, obrim el debat amb els que esteu aquí, que espero que col·laboreu a preguntar-los algunes coses que hagin quedat pendents, us sembla? Si sou tan amables, alguna pregunta? Bueno, seguirem doncs. Uns quants minuts més. Ah, aquí hi ha el company. Pop, sisplau, si és tan amable. Sí, perquè així és la pregunta, l'escolta la gent que ens estan escoltant per... Vale. Doncs a veure, a mi m'agradaria saber el tema que li ha comentat abans l'home de la cartografia, que jo no termino d'entendre. Una mica més alt, sisplau. Del tema de la cartografia en l'àrea marina. Per què no se gasta diners en això? La cartografia. Per què se saca a concurs un àrea determinada? És a dir, jo crec que per vosaltres és un tema necessari el saber tota aquesta zona com està, saps? Jo no el termino d'entendre. I si em puc dir una miqueta més... No, simplement que no hi ha una cartografia, és a dir, que no s'ha fet... No s'ha anat al llarg de tota la costa i s'ha dit aquí hi ha aquest tipus d'hàbitat amb aquestes espècies, aquí hi ha aquest altre tipus d'hàbitat amb aquestes altres espècies i això no sabem on hi ha diferents hàbitats, però no podem calcular la superfície dels diferents hàbitats com passa a terra, no? Que tu tens un mapa de dir doncs aquí tens l'avet negre, aquí tens els boscos de pi blanc, aquí tens els boscos de pi roig i, o aquí està barrejat o aquestes coses. A mar no tenim aquest tipus de mapes. Només existeix una cartografia dels 10 primers centímetres que s'està fent per una d'aquestes directives, que és la directiva Mar de l'Aigua, per conèixer, perquè això ens dona una idea de quin és l'estat de les aigües costaneres. Però quan passem d'aquest primer centímetre, ja no sabem, no tenim aquesta, no tenim aquests mapes. Sí, sí, de fet... es dona nosaltres tenim la sort, entre cometes, de que aquí a casa nostra hi ha una llarga tradició per cartografiar la vegetació i això, arran d'aquesta tradició, doncs, ha facilitat que hi hagin grups que s'interessin per cartografiar els hàbitats, etc. Això no ha passat a tot arreu, a Espanya som una excepció. Sembla que no hi ha cap altra comunitat autònoma espanyola i la majoria d'estats membres europeus que no tenen una cartografia comparable a la que tenim aquí dels hàbitats terrestres. En el medi aquàtic no existeix aquesta tradició i a més amb la dificultat afegida que tècnicament és molt complicat, tecnològicament és molt complicat saber què hi ha sota l'aigua. Sí que hi ha la possibilitat, si tens fotos aèries de les zones que són poc profundes, de saber què hi ha, però a partir de certa fondària
és impossible, no ho veus amb un avió o amb una foto aèria i ha d'anar algú a sota l'aigua a mirar-ho. Això és molt costós, també les metodologies són molt, molt heterogènies, perquè pots... Llavors això ha fet que, bueno, que sigui molt, molt difícil i que finalment s'hagi optat, perquè tècnicament és molt complicat, doncs, treure aquesta cartografia a concurs i que siguin, doncs, les empreses o els grups de recerca interessats en fer aquest treball, en postular-se, en presentar-se, presentar ofertes i bueno, fer-ho de forma oberta i transparent. O sigui... Una altra coseta, en el tema de les coses fluvials i dels rius, jo no tinc molta idea, no? Però em penso, l'aigua no surt de la part interna de la terra, de les muntanyes, per dir-ho d'alguna manera, doncs la natura no té una forma de generar aigua, de sortir aigua, perquè totes aquestes zones no es quedin estancades, saps? M'explico el que vol dir? Sí, de fet, la part aquesta dels aqüífers, que és l'aigua que hi ha subterrània, com teníem moltes coses a explicar i havíem de fer un esforç de síntesi important, al final ha quedat fora, però és una part important de l'avaluació de la directiva Mar de l'Aigua i és una part també que queda reflectida en el nostre informe. Els aqüífers, bueno, es nodreixen de l'aigua que ve de la pluja, bueno, el cicle biogeoquímic de l'aigua, i tenim greus problemes de contaminació amb molts aqüífers, sobretot per de nitrats. Les zones agrícoles que aboquen els nitrats que venen de les granges per fertilitzar el sòl, aquests contaminats s'acaben dipositant a l'aqüífer i, per exemple, a tota la part de la Catalunya central i part de la plana Lleida hi ha molts problemes de contaminació de les fonts, per exemple, precisament per això, perquè l'aigua que està sota terra està contaminada. A més, els aqüífers també pateixen una forta pressió per l'extracció d'aigua. Us he parlat del tritó del Montseny. A les conques on viu el tritó del Montseny no tenen aquest problema, o de fet no ho han pogut demostrar, però sí que al Montseny hi ha un problema general perquè hi ha una gran pressió extractiva d'aigua, sobretot al vessant nord, de Viladrau. Hi ha plantes, doncs, embotelladors de Fontvella, de Viladrau, etcètera, de mil marques d'aigua que estan allà com exprimint la muntanya, traient aigua, i això també és un problema, perquè això vol dir que els rius baixen amb menys aigua i que hi ha menys disponibilitat d'aigua pels hàbitats aquàtics, etc. O sigui que sí que és una part que no havíem pogut mencionar per l'esforç de síntesi aquest que ens hem autoimposat. I com veieu el tema de la regressió del Delta de l'Ebre i el canvi climàtic? El Delta de l'Ebre està amenaçat, greument. Quines solucions hi veieu? El tema dels sediments, el tema d'enginyeria dura? En fi, quina opinió en teniu? Bueno, hi ha un problema molt greu al Delta de l'Ebre de sediments. I aquest problema és molt, molt complex d'abordar. Perquè s'han de treure els sediments del Mequinensa, de Flix. Exacte, s'haurien de treure els sediments. Podria ser una bona cosa pels fons europeus, no? Sí. Bueno, de fet, aquests fons europeus, un dels incentius és que estan destinats a fer restauració. Llavors, en el sentit aquest que dèiem abans de l'aeroport o d'aquest tipus d'iniciatives, tot el que és el Green Deal, aquest europeu, tots aquests fons que vindran i que tenen una ambició molt gran de fer canvis substancials en el model econòmic, bueno, esperem que a casa nostra això tingui un impacte, perquè molts dels problemes són de model, que no hi ha un model clar. Hi ha molta gent que ha una aposta molt forta per al model aquest més turístic, model industrial, doncs en algunes regions doncs sembla que té una implantació molt forta però que no acaba de prosperar en altres llocs. Bueno, una qüestió de model de país, això. És que la mitigació del canvi climàtic hauria d'obligar a fer el replantejament global de l'urbanisme, de la conservació dels espais naturals, de tot, no? No veieu que això s'està treballant? Dic perquè els paràmetres tradicionals de la conservació basada en els espais naturals protegits que s'han considerat sempre com illes de natura, no? Trevent aquest concepte perquè el canvi climàtic ja afecta per sort dels parcs naturals tot el territori, no s'hauria de revisar tot el plantejament? Pregunto. No, de fet ja s'està treballant en aquest sentit de fer com plans d'adaptació al canvi climàtic dels espais protegits. No? És a dir, que això canviarà radicalment, l'Alt Pirineu, per exemple, tota la zona. Sí, bueno, s'ha de fer el seguiment de com estan evolucionant les espècies, els hàbitats, les poblacions, i prendre mesures. No?
De fet, una de les maneres de lluitar contra el canvi o d'adaptar-se al canvi climàtic és precisament uns altres dels eixos, no, del Green Deal, que és protegir el 30% dels espais, no? A mi és una xifra que m'agrada, no? Que sabeu, hi ha hagut estudis importants que demostren que si es protegeix un 30% a terra i un 30% de l'oceà, no? Pot tenir molts beneficis. El problema de tot això són aquestes xifres, no? Un 30% es pot protegir, o sigui, podem dir, sí, hem protegit un 10%. S'ha de recordar que en el conveni de la biodiversitat biològica havia dit que havia d'haver-hi un 10% del mar protegit en l'any passat, el 2020. A la Mediterrània no s'ha complert, estem a menys de... Globalment estem a un 7%, una cosa així. Però més enllà d'aquesta xifra, el problema no està en aquesta xifra, que és important, sinó és com, què estem protegint i com ho estem protegint, no? I aquí tornem sempre a la mateixa cançó, no? El problema dels recursos i de la voluntat que hi ha darrere de que això funcioni, no? No podem, hi ha molts parcs marins, no? Que són, nosaltres es diu parcs de paper, no? És a dir, que estan en un mapa però que després no tenen recursos ni de personal, ni de vigilància, ni de seguiments, ni de res. Com trobem aquest finançament? Amb una fiscalitat ecològica que permeti aquest allò, o també la participació empresarial, perquè bueno, les grans empreses cada cop participen més amb aquest finançament. Sí, però després és també una qüestió de prioritats, no? És a dir, jo crec que hem de veure els governs, no? A què posem les prioritats, no? I després a partir d'aquí els beneficis, perquè sempre diem, no, és que aquests estudis que comentava, no? que han fet aquesta anàlisi de el cost-benefici de protegir un 30% de la superfície de terra o de la superfície del mar, no? Han demostrat que econòmicament és molt més positiu que no fer-ho. És a dir, que fins i tot aquest argument de que d'on traurem els recursos, no? Fent aquestes accions serem capaços de generar prou recursos per un tipus de turisme més sostenible, de generació de llocs de treball, que els recursos, per exemple, les poblacions que viuen al voltant dels parcs, doncs, poden tenir altres activitats, diversificar el tipus d'activitats, i tot això és en benefici a aquesta... Al final, qui en sortirà més beneficiat serà tota la societat, perquè la natura ens està donant múltiples serveis que si els haguéssim de pagar, si els poséssim un cost econòmic, no els podríem pagar. Per tant, més val que deixem fer i deixem treballar a la natura perquè ens doni aquests serveis. Considereu que el confinament i el que ha passat amb la pandèmia ha creat més consciència ecològica global de la població, o ara hi ha pressa per tornar a consumir, tornar... Com ho veieu, això? Sí. Ui, és molt difícil aquesta pregunta, no ho sé. Jo crec que la gent està farta d'estar a casa tancada, llavors... Ostres, conscients. Jo crec que, si més no, amb el meu entorn proper sí que he creat molta consciència de responsabilitat de consum. Això és una percepció meva. Un consum més responsable. Sí, no? La gent s'ha tornat més responsable, més conscient del que consum, d'on ve. Quilòmetre zero i... I de la responsabilitat. I jo sí que he pogut veure actituds, moltes actituds amb gent que diria, ostres, que et diuen, no, jo vull... li encarrego al súper d'aquí del poble, sí que s'ha vist més això. Més enllà d'això, jo penso que aquest any de pandèmia ens ha posat a tots en una crisi existencial tan gran, a tots els nivells, sobretot més íntim, que a mi em costa veure que això tingui un impacte més enllà de consciència ecològica o... De fet, jo penso que se n'ha parlat molt poquet. Veníem d'una època que estava en boca de tothom, hi havia la Greta Thunberg i sortia tot arreu. I de cop i volta tot això s'ha parat. Bueno, ens hem parat tots, no? I ens hem quedat tancats a casa, dins cadascú de la seva bombolla. I, no sé, esperem... Però aquesta secció hem estat sempre molt receptius a vincular l'ecologia científica amb l'ecologia social i inclús política. Considero que pot ser un pas endavant el fet que els científics o els experts en ecologia, amb les vostres respectives disciplines,
biòlegs, ciències de la Terra en general, no? Es vinculin més amb els moviments socials, perquè mentre vosaltres heu explicat això avui, també hi ha moviments socials, SOS Costa Brava, SOS Pirineus, Residu Zero, que han passat per aquí aquesta secció, gent que també s'està movent en aquest sentit, però que necessita potser una política conjunta de diàleg o... Bueno, jo penso que el, entre que la, científics i... Bueno, jo penso que les o sigui, jo tinc bastanta experiència en el tercer sector ambiental, soc vocal d'una entitat científica i des de la meva perspectiva jo sempre he trobat interessant separar les dues coses, o sigui, tenir clar tu quan fas ciència, que no, ja, això ja està, ja. Quan estàs fent activisme, que estàs fent activisme. Jo penso que hi ha un potencial de retroalimentar-se molt interessant i nosaltres sempre hem col·laborat des de l'entitat a la que pertanyo amb iniciatives ecologistes o, però bueno, sempre des del punt de vista aquest d'aportar arguments sòlids, sí. D'aportar evidències, d'aportar dades en aquest camp. Jo penso que el nostre paper com a científics, o si més no tal com jo em veig a mi, està més en aquest camp que no pas en el camp de l'activisme. Bueno, jo penso que l'activisme s'ha de recolzar amb la comunicació i els informadors passa el mateix. Els periodistes dedicats a divulgar el coneixement científic són professionals independents, però hi ha un compromís a l'hora de... Sí, no, evidentment. Sí, ens apreta la situació del canvi climàtic, apreta tothom, no? Bueno, jo penso que el compromís que tenen els investigadors en el nostre camp és inqüestionable, és un camp, el camp de l'ecologia és un camp on hi ha una gran precarietat professional i vital fins i tot, o sigui, els itineraris vitals, si vols fer un itinerari de recerca, doncs et forcen doncs, sovint a allunyar-te de la teva família, fins i tot allunyar-te de la teva parella. O sigui, no és fàcil fer la... Llavors això demana un compromís, i el compromís jo penso que és inqüestionable en el nostre cas. La gent que treballem amb això és perquè ho estimem molt. És molt important per nosaltres. Ara ens heu deixat preocupats per la informació que ens heu donat. No, preocupats ja ho estaven. Aquesta secció estem acostumats a rebre informació pessimista sobre l'estat del territori, no? Bueno, però a veure, podeu com a cloenda, podríeu donar el vostre, jo em quedo el vostre missatge, un missatge positiu de... Sí. Hi ha alguna altra pregunta, sisplau? Sí. Quedem pendents del missatge final, no? De cada un de vosaltres. O almenys una... Sí. No. Molt poc se li sent a vostè. Doncs a veure, jo voldria pedir perdó per intervenir una tercera vegada, però ets en relació al que li has preguntat a ells sobre el tema de la consciència ecològica de la gent en l'època aquesta del confinament. En la meva opinió, jo crec que la gent no és conscient del tema ecològic. El digo perquè durant tot aquest temps de confinament, la part del riu, doncs no me'n recordo, el Llobregat, crec que és el que va fins al Besòs, a Sant Adrià, aquí a Barcelona, la ciutat. Tota aquesta part, abans no n'hi havia vida, no n'hi havia res, i fa molt poc de temps han aparegut articles on la biodiversitat ha crescut una barbaritat. De fet, jo visc molt proper, molt cerca d'aquesta zona i ho he vist amb els meus ulls. I jo crec que aquesta cosa és un motiu de celebració per a tothom, perquè tu passeges per aquesta zona i veus moltíssimes plantes, les saves, els patos, peixos, i la gent no és conscient d'aquesta cosa, saps? És la meva opinió. I, sin embargo, tot aquest temps que la gent ha estat a casa, aquesta part ha crescut moltíssim, moltíssim, moltíssim. I és un exemple del que has dit abans, de que quan deixem a la natura, ella respondrà. I res més, i gràcies. Es pot contestar aquest tema? Contrastar, vull dir. Hi ha exemples de que el temps que han trigat amb el confinament ha prosperat una part de la biodiversitat?
Ja ets... bueno, que tots som testimonis, no, de tots els animals que han ocupat els carrers mentre nosaltres estàvem tancats a casa, no? I, o que els dofins o més altres espècies de cetacis s'han acostat molt més, o que taurons s'han acostat molt més a la costa, no? El que passa és que el temps, un any o uns mesos, per moltes d'aquestes espècies, que hi ha espècies de taurons que poden viure 20 anys, espècies de coralls que són centenàries, totes aquestes espècies que durant tant temps han patit tant, en un any o uns mesos no podem esperar que es recuperin, no? Però sí que el missatge positiu que podem donar és, o que és repetir el que he dit abans, no? És a dir, que la resiliència, la capacitat de recuperació de la natura és molt gran, però li hem de donar, o sigui, la nostra responsabilitat és donar-li el context més favorable perquè pugui explotar o perquè pugui desenvolupar aquesta capacitat regenerativa. Això ens obliga a un decreixement. Jo crec que sí, jo, bueno, no només jo. Un decreixement, o sigui, en un sentit de consum i energètic. Sí. I de... bueno, tornant al tema del canvi climàtic, i no vull acabar amb un missatge negatiu, no? Però les emissions han anat augmentant, malgrat tots els missatges que s'han anat dient, han anat augmentant. Havíem entrat en una fase que semblava que s'estabilitzava, clar, evidentment amb la pandèmia s'han reduït, però estem allà dalt i hem de baixar molt. Europa ha començat a fer els deures, però clar, Europa és una petita part o una part del món, no? I en altres països o altres zones, que sortosament ara la situació als Estats Units ha canviat i la Xina sembla que està una mica més receptiva, però ens queda molt de camí i anem directes a un augment de temperatures molt gran. I com no reformulem el nostre mode de funcionament, tindrem... I quin lloc creus que s'hauria d'actuar més ràpidament per mitigar el canvi climàtic a Catalunya? El litoral o el Pirineu? Els deltes? Una mica de tot, no? Una mica de tot, és difícil. Jo el que sí és veritat és que tot això de la restauració, o sigui, ajudar, o sigui, que es diu, en el que ara es parla, no? De solucions basades en la natura, no? Que jo crec molt, no? Perquè és així que podem anar més lluny. Una d'elles és la restauració ecològica. Crec, no? Que és una bona... És una bona. El que passa és que a terra es té molta més experiència i molta més capacitat. A mar, això ho veig una mica, yeah, encara una mica verd, no? I jo crec que proporcionant aquesta protecció a les àrees marines protegides, ampliant-les i dotant-les... Envedes marítimes, envedes, no? Bueno, amb diferents formulacions, no? Però les que funcionen més bé són aquelles en les que es prohibeix o es regula molt estrictament les activitats humanes. Aquestes són les que sempre les evidències científiques ens mostren que són les que funcionen millor. Són les més difícils d'implementar també, perquè clar, s'estàs dient a la gent que no pot anar allà a fer les seves activitats. Però ara mateix els pescadors, per exemple, Roses, sí, això és una notícia positiva, des de fa uns anys s'han donat compte de que estaven pescant cada vegada menys i ells mateixos van decidir deixar unes zones sense pescar i s'ha estat fent un seguiment que s'està realitzant per companys de l'Institut de Ciències del Mar i que demostra que en poc temps aquesta zona que s'ha deixat de pescar s'està recuperant, i això el que està fent és aportar peix fora d'aquestes zones i llavors els pescadors poden continuar amb el seu mode. Però s'ha d'aturar i s'ha de reduir les nostres activitats. Moltes gràcies. Un missatge final? Bueno, jo subratllar el que era el Joaquim de la gran capacitat de resiliència, de recuperació que té la natura. De fet, el planeta ja ha passat episodis de refredament, d'escalfament, i la natura sempre ha estat allà. El que hem de decidir nosaltres si nosaltres la volem acompanyar. Llavors, jo penso que amb l'experiència d'aquest últim any, de lo vulnerables, lo fràgils que podem arribar a ser, penso que hem de prendre consciència de que el nostre futur passa per conviure i respectar, pues, que la natura segueixi els seus processos naturals. I bueno, a mi m'agrada pensar, bueno, la meva experiència és que els meus fills, pues, no han tingut la mateixa natura que tenia jo quan era petit.
A mi m'agradaria que bueno, les futures generacions tinguessin una altra percepció, poguessin veure pues, que la natura que poden gaudir pues, és més rica, més diversa, més bonica, si cap, que la que han viscut ells. I jo penso que aquest any hem tingut una mostra, hem vist com floria la natura davant de les restriccions, no? Una mica el que, en la línia del que comenta el Joaquim, no? Evidentment no és volgut i no desitjo de cap manera que la gent es quedi a casa tancada, evidentment que no, però bueno, hem tingut una evidència que quan nosaltres frenem, la natura respon positivament, llavors jo penso que és una gran lliçó. Moltes gràcies amb aquesta proclama de defensa de la consciència ecològica i d'una pedagogia ambiental, doncs agraïm molt la vostra presència, tant de teva, de Dani Villero, com de Joaquim Covarrol. I nosaltres ja ens despedim fins al proper setembre, que intentarem fer un debat sobre la implantació de les energies renovables a Catalunya, que són molt polèmiques. Us desitgem a tots vosaltres bon estiu, cuideu-se i molta salut. Moltes gràcies i bon vespre. Gràcies.